Hi havia una vegada una nena que es deia Caputxeta Groga. No, vermella. Ai, sí, Caputxeta Vermella. Doncs la seva mare la va cridar i li va dir: «Escolta, Caputxeta Verda». Que no, vermella. Ai, sí, vermella. Ves a casa la tia Pascàcia i porta-li aquesta pela de patata. No, vés a casa l'àvia i porta-li aquesta coca. D'acord, d'acord. La nena se'n va anar al bosc i va trobar una girafa. Apa, quin embolic. Va trobar un llop i no pas una girafa. I el llop li va preguntar: «Quan fan 6 per 8?» De cap manera. El llop li va preguntar: on vas? Ah, tens raó. I la Caputxeta Negra va contestar: Era la Caputxeta Vermella. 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 «Sí», i va contestar: «Vaig a la plaça a comprar salsa de tomàquet». I ara, vaig a casa l'àvia, que està malalta, però no s'ho troba el camí. Just a la fusta. I el cavall va dir... Quin cavall? Era un llop. Ah, oi tant. Va dir això: «Agafa l'autobús número 75, baixa a la plaça de la catedral, gira cap a la dreta, trobaràs 3 graonets i un dineret per terra. Deixa estar els 3 graonets, agafa el dineret i compra't un xiclet». Avi, no en saps, d'explicar històries. Tot ho confons, tot ho barreges. Però tanmateix, el xiclet bé me'l podries comprar. D'acord, doncs vet aquí el dineret. I l'avi va tornar a llegir el seu diari.